Hola, matestuberos! Anem a veure ara un problema de sistemes d'equacions. Vale? És una part aplicada dels sistemes d'equacions. Llavors, què ens diu el nostre problema? Diu, en Joel té 15 bitllets. Uns són de 5 euros i els altres de 10 euros. En total sumen 110 euros. Quants bitllets té de cada tipus? És bastant típic que quan veieu aquests problemes us ofusqueu i ja no sabeu fer-lo. Llavors, és molt recomanable que us feu un dibuix de lo que us està dient l'enunciat. I ens està dient que tenim bitllets de 5 euros i bitllets de 10 euros. Després, un altre problema que teniu és que no sabeu a què dir-li X i a què dir-li Y. Les incògnites, la X i la Y, sempre seran les variables que ens està preguntant l'enunciat. Llavors, en aquest cas ens pregunten què? Quants bitllets té de cada tipus? Per tant, la X seran els bitllets de 5 euros i la Y seran els bitllets de 10 euros. I amb això ja ho tenim. Vale? Què ens diu l'enunciat? Que en total tenim 15 bitllets. Llavors, si tenim 15 bitllets, els bitllets de 5 euros més els de 10, quants bitllets seran? 15, no? Per tant, els bitllets de 5 euros més la quantitat de bitllets de 10 euros han de sumar 15 bitllets. Perquè ens ho diu l'enunciat, no ens ho estem inventant. I després, què hem de relacionar? Doncs que en total sumen 110 euros. Llavors, quants euros tenim amb bitllets de 5 euros? Si tinguéssim dos bitllets, què tindríem? 10 euros, no? 5 per 2, 10 euros. Si tinguéssim 3 bitllets, tindríem 15 euros, no? 5 per 3, 15 euros. El tema és que no sabem quants euros de bitllets de 5 euros tenim perquè no sabem quants bitllets tenim. Però podem dir que els euros que venen dels bitllets de 5 euros són 5x, perquè x és el nombre de bitllets que tenim. I el mateix amb la y. Els euros dels bitllets de 10 euros, què serà? Doncs 10 euros per bitllets que tenim. Llavors, sabent això, ja tenim l'altra equació, perquè aquests euros més aquests euros han de sumar 110 euros. Per tant, 5x més 10y serà igual a 110. Igual a, ja tenim el nostre sistema d'equacions. Ara només l'hem de resoldre i un cop tenim les equacions, que és el que més us costa, si us plau no us equivoqueu amb el procediment. Vale? Molta cura amb els signes, i si passa sumant, si passa restant, si passa dividint o multiplicant, no us equivoqueu amb això. Llavors, aquest sistema el vaig a resoldre pel mètode de reducció. Llavors, què faré? Multiplicaré per menys 5 les x, vale? Per què per menys 5? Perquè com que aquí tinc un 5, necessito tenir aquí un nombre, o sigui, he de multiplicar aquesta equació per tal que la x em quedi un menys 5. Llavors, per fer-ho, he de multiplicar per menys 5 directament. Vale? Perquè el mètode de reducció, vale, el primer pas era aquest. Llavors, com queda l'equació? Queda menys 5 per x, menys 5x, menys 5 per y, menys 5y, menys 5 per 15, menys 75. I l'equació de baix queda igual, no l'hem tocat. Queda exactament igual. Llavors, el segon pas d'aquest mètode era sumar les dues equacions. I precisament, com que tenim el mateix número aquí i aquí, però canviat de signe, menys 5x més 5x, que serà 0. Menys 5y més 10, 5y. I menys 75 més 110, que serà 35. Vale? Molt en compte amb els signes.
comproveu amb la calculadora. Vale? No us podeu equivocar aquí. I ara què ens queda? Queda que 5i és igual a 35. Per tant, la i és igual a 35 partit per 5, que és 7. El 5 multiplica la i passa a l'altre cantó dividint. I ens queda que tenim 7 bitllets de 10 euros. I si en total teníem 15 bitllets, està clar que els bitllets de 5 euros, què serà? Si x més i ha de ser igual a 15 i sabem que la i és 7, x serà igual a 15 menys i. Ara substituïm la i, que és 15 menys 7. I això què ens dona? Doncs que tenim 8, vale? 8 bitllets de 5 euros. I aquestes serien les respostes en aquest problema. Llavors, si no ho heu entès, us recomano que torneu a mirar el vídeo i si creieu que ja ho esteu agafant, us recomano que mireu els altres vídeos de resolució de problemes i que abans de veure la solució, ho intenteu per vosaltres.